pels que esteu aquí, perquè de veritat el Clavell i jo que hi vols el somat que patim el dia a dia, trobar una taula rodona amb tots els grups polítics a favor almenys d'un canvi a Catalunya s'han trobat, és difícil. És difícil avui en dia a Catalunya i això és de molt agrair. Dit això, la primera qüestió, jo seré ràpid, perquè ja s'ha dit molt. La primera qüestió, què han de fer els partits, ho dic com a súmate, davant del procés i davant del que s'està fent? Doncs la primera qüestió, hem de fer cas al que està dient la societat catalana. La societat catalana ha sortit al carrer per dir el que creu oportú, que és que necessita un canvi important aquesta Catalunya i per tant convertir-se, la majoria pensem, que en un estat d'altres que encara no s'han atrevit però s'atreviran d'aquí pocs mesos, doncs volen una Catalunya social molt més potenta i això és el que està reclamant aquesta societat civil. Per tant, els partits polítics no poden fer front o no poden fer se poden quedar con los brazos cruzados davant d'aquesta situació. Per tant, unitat primer de tot. Sabem els partits que estan units, encara amb totes les divergències. Jo trobo molt bé que, clar, que Convergència i la CUP posar-los d'acord ideològicament costa, perquè clar, venen ideologies diferents, però sí que s'han posat d'acord per tirar endavant un procés constituent i trobar la república. I això és molt important, molt important. Per altra banda, tenim altres partits, doncs que per tant la primera part és el lloc molt important dels d'Unió, dels que us uneixen per aquest procés constituent, i el que hem de fer és anar sumant a tots aquells partits que ara per ara, molts esteu aquí com és Més, Avancem, Iniciativa, els companys de l'Esquerra Unida, doncs que de mica en mica doncs estan d'acord en part, però que de mica en mica jo crec que van reflexionant perquè la seva pròpia gent necessita un canvi social de com viu i per tant això només és possible a través de trobar Catalunya independent. Per tant, aquí és on hem d'anar sumant i aquí és on d'anar convencen els nostres amics que estan aquí perquè acabin de fer el pas. I després deixar totalment a l'altra banda els partits que s'han declarat en contra total d'aquest canvi a Catalunya, d'aquest canvi, d'aquesta república, que és el PP, Ciutadans i el PSC, o el PSOE, sense agradi, perquè ja no cal dir que no solament estan en contra d'una nova república, sinó que estan en contra del dret més fonamental, que és el dret a decidir què volem ser. Per tant, partits, unió, treballar, i intentar convèncer els que estem convençuts, els que encara no ho estan del tot, a que s'apuntin en aquest carro que és trobar la Catalunya que necessitem. Com volem des de Súmate la Catalunya, la república? Doncs una república social, una república digna, una república neta, una república que també faci memòria d'aquells que van perdre la vida per actituds antifeixistes de fa molts anys enrere. Aquest país no té memòria, no té memòria històrica. I mentre molta gent dels nostres avis, els nostres avis estan enterrats a coletes que encara no sabem on estan, doncs hi ha alguns que es dediquen doncs, a anar al mausoleu que hi ha a Madrid a posar flors al dictador. I això també volem, perquè volem una república que sigui digna, justa, però sobretot que faci el que ha de fer, que treballi per la dignitat de les persones. I creiem, des de Súmate, que és una tasca molt important per construir aquesta república. I que no s'atreveixi mai un estat a suspendre drets tan fonamentals com és el dret de l'habitatge, com és el dret de la pobresa energètica i com és el dret a viure amb dignitat a moltes persones que ho estan passant molt malament a Catalunya. I això és el que va fer fa pocs dies el Tribunal Constitucional per ordres d'un estat ranci i antidemocràtic. Això no ho volem i per això volem una Catalunya nova. I també perquè les anirà bé amb ells, perquè si ens regenerem nosaltres, ens regenerem amb ells per força. I en quant a la llengua, vull canviar perquè jo soy de Súmate i me considero castellano-hablante, aunque el 98% del día hablo en català. Però soy castellano-hablante perquè mi madre i mi padre dijeron que en casa se hablaba castellano i, por tanto, es la llengua que yo siento como que es la mía materna. Con eso, ¿qué quiero decir? Quiero decir que el tema lingüístico es un tema importante. Porque si la Cataluña y aquí Súmate decimos mucho, tenemos nuestra postura. Cataluña la tenemos que construir entre todos. Entre todos, entre su pluralidad, entre su diversidad, entre su pluralidad y su diversidad, está el tema lingüístico. Hay una gran gente, y nosotros, particularmente Súmate, que representamos a esa Cataluña castellano-parlante, que en este caso estamos totalmente a favor y queremos la independencia.
Y lo conseguiremos si contamos todos y sumamos todos. Y eso es muy importante, porque no es un tema banal. Y el posicionamiento de Súmate respecto a la lengua, si entráis en la página web, lo veréis, porque lo tenemos allí reflejado. Estamos totalmente de acuerdo que la lengua del país catalán es el catalán. Ha de ser la propia, la transversal, la de la administración pública, la de los medios de comunicación, la que enseñe en los colegios mayoritariamente, pero también hay que reconocer, porque hay muchísima gente que se siente catalana pero que habla en castellano, y es un tema de sentimiento. Y hay que reconocer eso en nuestra Constitución, para que toda esa gente, como mi madre, mi abuela, mis tías, me voten y voten la Constitución. Y eso es importante, simplemente reflejar en la Constitución que el uso del catalán es oficial, porque es el puro uso social que hace una gran mayoría de los catalanes en esta tierra. Por tanto, será un debate que ya vendrá en los próximos meses, pero que el tema lingüístico es un tema importante, y muy importante que tenemos que entender que la lengua es cohesión. Acabo con una cosa, Figuraros, desde que hacemos actos, y siempre lo explico como anécdota, pero tenemos un barrio en el pueblo donde soy yo, que es San Celoni, que es en el centro del pueblo, clase obrera, clase mayoritariamente castellano hablante, que decían que para ir a la plaza de la Vila era ir al pueblo, como de aquí a la iglesia, estamos hablando, ¿Por qué? Porque era un barrio apoderado por el clientelismo, lo digo así, de partidos unionistas, en este caso el PSOE, que le había hecho creer que solamente ellos les defendían sus intereses sociales, sus intereses lingüísticos y su manera de vivir. Cuando hemos entrado nosotros, y sobre todo gente como nosotros, y como yo y muchos compañeros que venimos del mundo socialista, hemos entrado y hemos dicho, no, esto hay que cambiarlo, esto hay que hacer una nueva Cataluña, necesitamos y os necesitamos a todos vosotros. Cuando hemos ido ahí a explicarles desde Súmate, uno a uno, lo que pasa, pues los bares de este barrio, y lo pongo como ejemplo, donde el catalán no entraba en ninguna barra, y donde la gente de fuera del barrio no bajaba a esos bares a tomar tapeo, pues a partir de hace 2 años, y eso es lo que está haciendo Súmate y lo que está haciendo la cantidad de gente, pues que se está apuntando al proceso, desde ANC, desde Omnium, pero en este caso nosotros tenemos una responsabilidad mucho mayor, que es Súmate, de comenzar a esta gente. Lo que hemos hecho en este barrio es que se ha mezclado, se ha cohesionado. Y en esas barras hay gente que pide cervezas y que demanda tapeo. Y otras que demandan tapas, pero que no generan una cultura o no son las tapas que no generan la Granada. Y eso es fer lingüística, això és cohesió, això és el país i això és construir la nova Catalunya, que segur de bon profit la tindrem aviat. Gràcies.